Aquesta nova temporada turística comptarà amb una patrulla dels Mossos d'Esquadra i dues de la policia local que vetllaran per la seguretat a la ciutat durant tot el dia. A les nits seran dues patrulles de Mossos d'Esquadra i dues de la policia local. A més, el proper 15 de juny s'incorporaran els 3 agents de platja. El regidor de Governació de l'Ajuntament de Calella explica les novetats per aquest estiu en matèria de seguretat. El dispositiu pràcticament ve a ser el mateix, amb una petita diferència, que aquest any els Mossos d'Esquadra aniran en patrulles de Mossos. L'any passat van ser patrulles mixtes, on hi havia un mosso i un policia local, però com que els horaris de treball són diferents i per molts de temes també interns ells treballen d'una manera o d'una altra, aquest any hem decidit que els Mossos facin la seva patrulla i nosaltres farem la nostra patrulla. Com a tema, perquè es pugui entendre això, ells treballen en torns de 12 hores i la policia local treballa en torns de 8 hores. Això provocava que, clar, a aquestes hores de diferència, el mosso tenia que deixar el policia i el policia tenia que marxar del mosso i hi havia uns buits de feina que no eren operatius. Jaume Palet ha recalcat que les patrulles dels Mossos d'Esquadra seran combinades amb un agent veterà amb un de novell. A més, l'Ajuntament té el compromís per part dels Mossos de tenir disponible durant els caps de setmana dels mesos de juliol i agost una unitat d'antiavalots per possibles casos d'urgència. I després tindríem també que parlar sobre les dotacions que ens venen de Mossos, que són aquells furgons que veiem, amb aquells Mossos que estan entre la dotació d'antiavalots i entre una dotació més efectiva que el mosso, que tot anirà també en funció una mica de la demanda que tinguem a la zona. En principi, amb Mossos hem pactat que tindrem aquestes dotacions els caps de setmana entre juliol i agost, sempre i quan els aldarulls siguin importants. Si amb les patrulles que tenim aconseguim tindre això tranquil, no caldrà desplaçar-los, però tenim el seu compromís que si això es compliqués per als temes que fossin, podem comptar també amb aquestes dotacions.